Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8, som al matí de Catalunya Ràdio. Convergència Democràtica i el PNB no se n'han sortit i Ciutadans i UPyD han entrat al Partit Liberal Europeu tal com ells mateixos havien predit. I és que desenganyem-nos. A Europa, a la Unió Europea, la mida dels partits, com la dels estats, sí que importa. I la força dels grups en un Parlament d'Estrasburg, que està cada vegada més atomitzat, doncs no fa tants matisos com pensàvem. Així doncs, Ramon Tremosa comparteix grup amb Javier Nart, perquè ho entenguin. Què tenen en comú Convergència Democràtica de Catalunya, el PNB, amb Ciutadans i UPyD? Doncs, si feu memòria i recordeu una mica el to i el contingut del Congrés dels Diputats quan Rosa Díez defensava el no a la consulta, veureu clarament que tenen en comú ben poca cosa. Què passarà a partir d'ara? Continuarà el Partit Liberal defensant el dret a decidir? Ho estudiarà en una comissió. Però la realitat numèrica és una. Els eurodiputats sumats d'UPyD i Ciutadans que entren a ALDE són 6. 4 d'UPyD i 2 de Ciutadans. I, en canvi, Ramon Tremosa, un, recordem que Unió s'adscriu al Partit Popular Europeu, i Zascun Bilbao, del PNB, és l'altre. El pragmatisme de la política europea és un avís per a aquells que confien que la Unió Europea ajudarà al procés de la consulta catalana. La primera ajuda pels nacionalistes catalans ha estat aquesta primera dutxa d'aigua freda dels liberals europeus.